deia l'acord del Botànic que el desplegament d'un nou model productiu és un requisit per a l'eixida de la crisi i la generació de benestar a llarg termini. Per a Compromís i també per al Consell, en un nou model basat en l'economia productiva i no especulativa, el paper que juguen les pimes i els emprenedors és fonamental. De fet, abans del canvi del govern valencià, ja eren molts els ajuntaments, abans en parlar d'ajuntaments, els que apostaren per aquest canvi de model, posant en marxa diverses empreses, cicles d'economia i territori, plans d'emprenedoria juvenil, convenis amb les universitats, amb el Centre Europeu d'Empreses Innovadores. Però clar, òbviament, perquè tot això no siga més que pura teoria, calen diners, calen que el crèdit fluïsca. Les pimes, els emprenedors, necessiten tenir accés al crèdit. És més, com diu el preàmbul de la decret llei que el Consell es demana convalidar, les empreses valencianes pateixen pitjors condicions d'accés al crèdit que les seues competidores europees. Cal recordar que ja s'ha preocupat el Partit Popular de deixar-nos, com a poble, sense caixes d'estalvi propis, que per el seu caràcter social tant ajudaren al teixit empresarial valencià. I clar, així és on em pare, perquè quan vaig ser elegit parlamentari vaig pensar, no m'agradaria estar en la pell dels parlamentaris populars. Però clar, ara sí, parlant de l'Institut Valencià de Finances, es diuen que fent tres escoles cada tres mesos, quan s'han tirat a tota la comunitat educativa en contra. Venen parlant de preferents. Vostès se'n recorden dels noms Rodrigo Rato, Olivas, Modesto Crespo? Ja venen així com si mai haveren trencat ningú plat. I no recorden els avals ruïnosos que en el seu moment vostès varen tramitar. En qualsevol cas, tornem a recordar l'acord del Botànic, que de nou a les senyories del Partit Popular no els agrada parlar, però miren, l'acord del Botànic és la plasmació política d'una nova majoria social i el tornarem així a traure les vegades que facin falta. Diu l'acord del Botànic i parla de la recuperació del sistema financer valencià i la refundació de l'Institut Valencià de Finances per a transformar-lo en una entitat pública amb accés al crèdit del Banc Central Europeu i del Banc Europeu d'Inversions i incentivar així el model de caixes d'estalvis no bancaritzades i la creació d'eixes caixes i cooperatives de crèdit local. Per tant, des del Compromís anem a votar que sí a la convalidació d'aquest decret, perquè aquest és el primer pas per tal que l'IBF actuarà com a banca pública, com bé va explicar el senyor Llueca en la comissió. I miren, hem pogut comprovar que en això de rescatar persones no n'en té res. Perquè que una xicoteta empresa que en la seva suor tira avant una família, que tinga una banca que ajude a aquesta xicoteta empresa a accedir al crèdit, això no és rescatar persones, per descomptar que sí. Però tanmateix, l'Institut Valencià de Finances també podrà ajudar a persones a través de la conselleria de la vicepresidenta Mònica Oltra. I no només aquesta conselleria, sinó totes, com vés a explicar en la comissió d'aquestes corts. I miren, per acabar, que dos consellers es posen a parlar i posen trellat a un problema que tenien damunt la taula, això no és res negatiu. Jo miro el senyor Climent, jo crec que fa cara de content perquè veu que avui anem a posar punt i final a un desficaci d'un Institut Valencià de Finances que ni tan sols podia aconseguir crèdits. Per tant, el recolzament del grup parlamentari de Compromís és absolut. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor il·lustre diputat Jordi Juan.